I després de 8 dies, Mariano Rajoy ha telefonat Pedro Sánchez per felicitar-lo per la victòria a les primàries. El president del govern central ha rebut el suport de Sánchez pel que fa a la postura del govern front a la consulta sobiranista a Catalunya. Segons alguns mitjans nacionals, Sánchez s'ha compromès a defensar la legalitat i la Constitució espanyola i ha rebutjat qualsevol intent de rompre la unitat del país. El secretari general socialista ha dit que s'oposarà a un referèndum il·legal a Catalunya.